I'm not afraid. Bé, estem aquí, ens han convidat en Miquel i Nedi en aquesta taula rodona, que parlarem sobre oferta musical, festivals, perquè està havent una proliferació a l'illa de festivals petits, important. Tenim en Marc Ventós, ell és el director de booking de l'Astur, és la promotora de BBK Bilbao, Vime, Azkena. Després aquí tenc en Tomeu Canyelles, company de 40 putes, músic, està de Marasme, a Fea, també ets investigador. Aquí tenc en Seba Rosselló, a la meva dreta. Ell bé, està a Solar Fest. Sí. I du management a... com era? Gran Control. Eso, Gran Control. Mm. I aquí tenc en Albert, petit, que és col·leccionista, DJ i col·laborador de Noto de Síndic i Sputnik Radio. Penseu que Mallorca pot acollir un festival de referència nacional. Per les dues primeres edicions que hem tingut, bé, el Manco, la línia que nosaltres duim, que podríem dir-li indie, és complicat perquè no sé si hi ha suficient públic per aquest tipus de música. I el que més me preocupa és el relleu generacional, no? Veig que en els concerts hi ha sempre la mateixa gent que té més de 30 anys i aquí mateix no sé si hi ha qualcú de menys de 30, però no veig molts, no? Quan veiem l'experiment del Mallorca Live Festival, que és un festival generalista per tots els públics, amb un cartell que agafa tots els pals musicals, doncs veurem si hi ha acollida. El que sí que crec que un festival que pot ser d'una escena indie, música jamaicana, heavy, no hi ha públic com per fer un festival internacional de... Jo crec que també per entendre un poc tot això que passa actualment, també hem de veure un poc què ha passat aquests darrers 30 o fins i tot 40 anys i veure o detectar quins problemes s'han generat, no? Crec que hi ha un precedent molt, molt important que va ser el Festival Internacional de la Canción de Mallorca. El 64 hi va haver un gran boom, hi va haver unes grans inversions per dur aquests artistes de primera filera, però és curiós observar com a poc la resposta del públic, la resposta de la premsa, la resposta de la crítica va minvant progressivament fins que ja aquell festival era una cosa decadent. I per què han fracassat? Això, si ho hem d'intentar cercar, per què fracassant cada vegada? Si hem de donar una interpretació històrica en aquest cas, doncs que és també per un excés d'oferta i per una demanda limitada. Crec que Mallorca està una mica fora del circuit de concerts. Jo visc així. Mallorca està fora dels... Jo crec que sí. Quan m'estaves dient abans de... cada cop hi ha més concerts i més festivals... T'has quedat... Jo no ho visc així. O sigui, des de fora, no? Sí, sí, m'interessa. Que grups de fora vinguin a Mallorca. Per què he d'agafar un avió i anar a Mallorca si puc anar a Londres, a Berlín, a Estocolmo... Precisament perquè Mallorca és un urbà. La gràcia de Mallorca crec que teniu... Bueno, això, el lloc és meravellós. Sí. I al final la gent no va ser una part. Sí, però per anar de vacances i anar a la platja és relaxar-te, però d'infraestructura, de sales, cultural i una bona oferta no competeix amb Barcelona. Què demaneu a les institucions? Què haurien de fer les institucions per deixar-vos les coses, o facilitar-vos els permisos, coses a dir, què demaneu? Què penseu que han de fer les institucions per impulsar? Bé, primer tot no posar entrebancs, perquè xerres de limitacions. A nosaltres mos han fet tancar les 4 cada any i nosaltres volíem tancar més tard. Seguim mos a dir, per què no tancau més tard? Perquè no ens deixen, han demanat una extensió. Però passar de les 4... Això és l'Ajuntament, no? Sí, això és sanitat. Jo et dic, la repercussió que té el festival per la ciutat és molt bèstia. És que és això, nosaltres no hem aconseguit... I a Murcia passa això, a Murcia els sos, o sigui, el que rendia el festival a la comunitat de Murcia era molt més que la aportació que tenia. Doncs això és el que no entenc. Jo crec que un festival així sense una aportació així no pot començar. No. Si tinguéssiu de fer, ara imagina't, mig milió del govern real o 800.000, podríeu fer un festival de veritat. Però precisament crec que és molt important que Mallorca pugui trobar el seu, és a dir, no? La seva peça que li encaixa per donar, com dèiem, una continuïtat i una resposta del públic amb un acte musical de gran escala com representa un festival. Hi ha molts festivals que la gent va perquè es fien del festival, perquè té una marca forta i perquè l'experiència del festival també és molt gran. Vas allà i a la Bush no fan pudor igual, o així no fas molta por, perdona, que no serveix. Igual amb els grups necessiten que també... Això, la piscina famosa de Benicàssim durant molts anys.
Y a la primavera también se pasaba eso, que por ahí la parte, bueno, pues la experiencia de tocar el festival era más guay.